Besalú. Els nens i nenes de primer ens diran rodolins dels seus noms. En Jordi, el meu germà, vol donar-me la mà. En Cesc veu un refresc. La Juna fa una vacuna. El diumenge en Bernat va recordar on hi havia anat. Esperem que us hagi agradat molt. Els rodolins de primer, que sempre ho fan molt bé. Fins la pròxima!